Hola, què tal? Avui és dijous 8 d'agost de 2024 i ja encarem la recta final dels Jocs Olímpics de París 2024. Un dels esdeveniments esportius més importants a nivell mundial on hi ha un usonenc, l'Arnau Tenas. L'infopodcast del 9-9. Martí Oliver, bon dia. El porter biguetà ja s'ha assegurat la medalla i demà jugarà la gran final, no? Bon dia, així és. Arnau Tenas i la selecció espanyola de futbol demà lluitaran per la medalla d'or d'aquests Jocs Olímpics de París 2024. El partit començarà a les 6 de la tarda i França serà el rival a batre. Si Arnau Tenas i la selecció espanyola guanyen el partit, el biguetà es convertiria en el primer usonenc en aconseguir l'or en uns Jocs Olímpics. I com arriba Espanya al partit? Té possibilitats? Doncs bé, Espanya arriba amb molt bones sensacions en aquesta final. Tot i que en les semifinals davant Marroc va començar perdent, l'equip va aconseguir remuntar el partit per tal d'aconseguir el bitllet a la final. Pel que fa a la resta de partits, als quarts de final va golejar per 0-3 al Japó i a la fase de grups només va perdre l'últim partit en el que ja estaven classificats a la fase eliminatòria. I per altra banda, sent els anfitrions, com hi arriba França al partit? Doncs França arriba sense conèixer la derrota en aquests Jocs Olímpics de París. De fet, ni l'empat, ja que els homes de Thierry Henry han guanyat tots els partits. Serà un partit molt complicat per a Espanya, ja que França, més, ha anotat 11 gols en 5 partits i només n'ha rebut un. Parlem d'Arnau Tenas. Com està sent la seva actuació en els Jocs Olímpics de París 2024? Realment bona. És cert, però, que tampoc està tenint molta feina el porter biguetà. No obstant, la majoria d'usuaris de les xarxes socials l'elogien i diuen que transmet molta seguretat. Ha estat titular en 4 dels 5 partits possibles i ha encaixat 3 gols. Contra Japó, en els quarts de final, va deixar la porteria 0 i va fer una parada clau quan el marcador estava 2-0. L'únic partit que no ha jugat va ser en el darrer de fase de grups, que Espanya ja estava classificada i només s'hi jugava a passar com a primera de grup. Santi Dénia, el seleccionador, va reservar la banqueta als habituals per tenir-los descansat per als quarts de final. Si no recordo malament, l'altre dia, a les semifinals contra el Marroc, precisament, es va veure involucrat en una polèmica, no? Així és, al minut 36 Marroc va marcar des dels 11 metres i el davanter li va celebrar el gol a la cara. Com és lògic, no li va fer gens gràcia a Tenas. De fet, aquesta acció ha generat força polèmica a les xarxes socials. Martí, a banda del futbol, que ja veig que t'agrada, quins altres esports estàs seguint aquests dies en els Jocs Olímpics? Doncs realment segueixo bastant tots els esports, però sí que és veritat que m'agrada bastant totes les disciplines de l'atletisme. S'ha d'aprofitar ara que els tenim. Martí, què ens recomanes per avui? Doncs ens trobem enmig de les festes de Sant Albert del barri de Gurb de Vic i avui, durant el matí, hi ha un campionat de futbol 3x3. Al vespre tenim un sopar i res millor que un pa amb tomàquet i embotit. Llavors, per concloure el dia, hi ha la passada dels feixers, on aquells més valents podran saltar a les flames. Doncs Martí Oliver, moltes gràcies i nosaltres hi tornem demà amb un altre infopodcast i repassant l'actualitat, com sempre, en 3 minuts. L'infopodcast del 9-9, una coproducció del 9FM i La Xarxa.